Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts en aquesta taula rodona, debat d'un nou cicle organitzat per la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica, titulat Ciència Democràtica. És com un cert experiment acadèmic popular, podríem dir. De moment el tenim aquí restringit en aquesta sala més o menys d'una institució cultural, però la idea és que el debat es vagi obrint i que vagi entrant a poc l'esfera pública de la societat per discutir sobre la natura o l'entitat democràtica, aquest adjectiu de la ciència, fins a quin punt el podem utilitzar en una societat com la contemporània, plena de riscos, incerteses, opinions públiques canviants, globalització, fins a quin punt el coneixement científic és objectiu i es pot aïllar de la resta de la societat. La idea seria discutir d'una manera oberta amb experts, amb profans, amb activistes, amb diferents tipus de públics, l'estatus democràtic, és a dir, la manera com avui en dia s'està construint el coneixement, amb la participació de molts agents, de molts actors que són rellevants en qüestions controvertides des del punt de vista, per exemple, de la salut pública, del medi ambient o de noves tecnologies com les bio, les nano, etc. La idea, per tant, és començar a obrir un cicle de debats. Aquest any en farem dos, el primer que ara us presentarem i un altre que tindrem el 16 de maig en aquesta mateixa seu per parlar dels pesticides avui en dia i dels productes químics que s'utilitzen contra les plagues i fins a quin punt això està generant una sèrie de problemes de salut pública importants. Aquest serà el segon debat que tindrem. Esperem que el curs acadèmic que ve l'esperit del debat sobre la ciència democràtica continuï creixent. Avui tindrem una primera sessió i volia agrair especialment a tots els ponents i en particular al professor Eduard Taiber de la Universitat Oberta de Catalunya per organitzar aquesta primera taula rodona de debat sobre un tema de les característiques neoliberals de la recerca científica i del món acadèmic, que serà una de les primeres qüestions que discutirem i que és important en aquestes sessions la màxima participació del públic. De fet, aquí veureu diferents punts de vista sobre aquesta qüestió de les característiques neoliberals de la ciència. Els ponents parlaran, però l'ideal seria que establíssim un debat que sigui interessant per tots, que anéssim generant una esfera pública i que a poc es vagi obrint i que fins i tot, si pot ser el curs que ve, s'obrin les portes d'aquesta casa i es vagi eixamplant el debat sobre aquestes característiques democràtiques del coneixement científic. Gràcies a tots. Us deixo ara, deixo la paraula al professor Eduard Taiber, que presentarà la taula rodona. Bé, doncs, bona tarda. Gràcies a l'Agustí també per donar-me l'oportunitat d'organitzar aquesta sessió. Durant els darrers anys, jo diria més d'una dècada, han proliferat en l'àmbit dels estudis de la ciència i la tecnologia, des de la història, la filosofia, la sociologia o l'economia de la ciència, els estudis sobre l'anomenat gir neoliberal en la governança i finançament de la ciència. Tot i que el terme neoliberal no és el que, diguem, no és hegemònic, de vegades es fan servir altre tipus de conceptes, un gir lligat al que alguns també anomenen la visió productivista de la ciència i de l'acadèmia. Es tracta d'un fenomen que per a molts autors és el més distintiu de l'actual règim històric d'organització de la ciència i que a banda d'afectar a la seva governança, a la seva organització i a la gestió de la ciència, pot condicionar també el tipus de coneixement científic que es genera i la forma com es genera. És un fenomen que per molts autors té, per tant, conseqüències epistèmiques. No? De fet, alguns fins i tot parlen de capitalisme epistèmic per referir-se a aquest fenomen. Es tracta d'un fenomen polièdric que té moltes vessants i jo només voldria esmentar unes poques. En primer lloc, es pot constatar una tendència global, el que jo anomeno i molts la privatització del coneixement científic. Dos terceres parts de la recerca científica actual, i això és un càlcul meu a partir de les dades de la OCDE, es duen a terme en el sector privat o en el sector públic, però en forma de recerca contractada amb empreses, partenariats, doctorats industrials, etc.
I, a més, els resultats de la recerca científica i també els instruments de la recerca sovint estan cada cop més subjectes a processos de mercantilització, de comercialització, mitjançant sobretot patents i altres mecanismes de propietat intel·lectual. En un sistema de propietat intel·lectual que també és conegut, és cada cop més fort i afamat, com a mínim des dels anys 80. Però no es tracta simplement d'una estira i arronsa entre el sector públic i el sector privat, entre mercat i estat. Aquesta seria la dicotomia clàssica dintre del món liberal, diguem-ne, del liberalisme. En el paradigma neoliberal, l'estat és una eina molt important per tal de construir mercats allà on no n'hi havia i per eliminar els obstacles perquè n'hi hagi on no n'hi havia. L'objectiu últim, i això ho diuen autors ja des de Foucault als anys 80, és exportar la lògica del mercat, la competència, a totes les esferes de la vida social, no només a l'àmbit econòmic. I això està afectant, en opinió de molts, també a la ciència. L'avaluació, per exemple, és un dels instruments capdals per tot això. La qualitat de la recerca, com sabeu molts de vosaltres, es mesura cada cop més en funció de la quantitat, bàsicament d'articles i de diners captats en convocatòries competitives. Si jo publico 4 articles per any i un col·lega en publica 2, les nostres institucions interpreten no només que sóc millor investigador, sinó que sóc el doble millor que l'altre. La meva institució, per exemple, estableix els objectius de recerca, els objectius estratègics de recerca, en funció de xifres de quantitats de diners captats en convocatòries competitives. Aquest és l'objectiu estratègic de recerca en la meva institució i això passa en moltes altres. I això fa que un grup líder en la meva institució destini setmanes de feina de doctorants i postdocs del seu grup a analitzar amb lupa el currículum vitae, la vida i miracles dels membres d'un comitè de selecció de projectes europeus abans d'arribar a la fase final d'entrevistes. Això és una cosa real i el que jo trobo significatiu no és només que passi això, sinó que la persona ho expliqui orgullosa, no, d'aquesta feina. Però bueno, és una anècdota només. En aquest paper nuclear de l'Estat, dintre del paradigma neoliberal, les polítiques científiques també tenen un paper molt important i aquí a Catalunya tenim un exemple, jo diria, molt paradigmàtic en les anomenades polítiques de l'excel·lència promogudes pels governs de Convergència en l'era Mascolell i que encara continuen marcant el que és la situació actual de la recerca i del finançament de la recerca pública a Catalunya. Tot i que en països amb més llarga tradició en aquestes polítiques de l'excel·lència comencen a ser evidents i comencen a ser conscients d'algunes de les seves conseqüències negatives. Bé, en aquesta sessió discutirem sobre alguns d'aquests temes, fins i tot amb punts de vista crítics amb aquesta meva caracterització del problema, centrant-nos en els seus vincles amb les polítiques científiques, els processos d'avaluació de la recerca, l'escala i tipologia dels projectes de recerca o els efectes en la vida personal i professional dels investigadors i les investigadores. Ho farem acompanyats del Jordi Moles Gallar, director d'Ingenio, del CSIC a la Universitat Politècnica de València, que és economista i especialista en polítiques científiques i tecnològiques, de l'Ismael Ràfols, que és investigador sobre polítiques de ciència i tecnologia a Ingenio, a la Universitat de Leiden, i investigador associat del Science Policy Research Unit, SPRU, a la Universitat de Sussex. És especialista en avaluació de ciència, de la ciència i la tecnologia. El Xavier Roquer, que és professor d'Història de la Ciència de la Universitat Autònoma de Barcelona i membre del Departament de Filosofia i del Centre d'Història de la Ciència. I amb l'Agnès Baireda, que és professora dels Estudis d'Arts i Humanitats de la Universitat Oberta de Catalunya, companya del meu departament i membre del grup de recerca sobre gènere Medusa. Dono la paraula, sense més, al primer dels ponents, que és el Jordi Mola. Seguirem l'ordre alfabètic i gràcies per... Doncs moltes gràcies. Gràcies per la invitació i sobretot gràcies perquè això sóc una mica diferent dins d'aquest camp, no vinc dels estudis socials, de la ciència, de la història, encara que... Home, tampoc sóc economista, compte, eh? Jo tinc un títol que diu economista, però es va perdre la fe i ja fa molts anys que no la practico, però m'he desenvolupat més aviat en el camp de les polítiques públiques i en certa manera em sembla que estic aquí perquè quan discutíem això amb l'Ismael a vegades jo la idea és que jo sóc molt neoliberal, ja tinc un lloc perfecte per tu venir i tenir una mica de debat. Ja veurem si ho soc molt o poc, perquè moltes de les coses que has dit em sembla que ja estic més d'acord del que potser pensaves.
Jo, per tant, la meva presentació espero que sigui curta i té una visió així un pèl aplicada i em vaig fixar amb el tema del productivisme. De fet, vaig confondre, en lloc de xir neoliberal, vaig posar xir productivista. Però és aquesta associació entre la concepció de polítiques neoliberals i la visió de gestió de la ciència amb un enfoc de producció. Que quan nosaltres gestionem hem de mirar què s'està produint, no? Hem d'intervenir i ens hem de fixar en què si aquests científics realment ens estan generant producte d'interès. És el gir productivista. I una mica la filosofia que hi havia darrere del que jo volia dir és que són dues coses diferents. Que una qüestió és els enfocs neoliberals i que el gir productivista ha estat un gir molt més generalitzat i que no només es reflexa en polítiques neoliberals, sinó que reflecten polítiques i gestions de les polítiques públiques que no tenen res a veure amb el neoliberalisme. I jo poso, per exemple, el gir productivista, la gestió de la ciència a l'estat espanyol, que de neoliberal no en té res. Aleshores, podrem a passos. Primer tema, jo crec que quan es parla de gir productivista tenim com a mínim dues vessants diferents. Una és, són dues tendències diferents de política científica. Una és allò que se n'ha dit el nou contracte social de la ciència. I aquí hi ha experts en aquest tema, molt més que això. Jo el que dono és una visió una mica de TVO, una mica fàcil que perquè jo l'entengui, però bàsicament la idea és de que fins fa 20 o 30 anys a la ciència se li donava molta llibertat d'actuació perquè hi havia el supost de que l'activitat científica generava per si sola i deixada al seu propi dinàmica coneixement valuós i coneixement valuós des del punt de vista social. I jo tinc aquí una cita que sempre m'agrada molt treure, que traduiré de l'anglès, que és una cita de la Marie Curie, 1921, i que exemplifica la lògica d'aquest enfoc, que diu, no ens hem d'oblidar que quan el ràdium es va descobrir, ningú sabia que seria útil als hospitals. És una mica irònic, perquè de fet tampoc ho ha estat molt útil als hospitals, però bueno, deixem-ho, això és pels historiadors. El treball era un treball de ciència pura, i les proves aquí són importants, és ciència pura. Ciència pura, i si hi ha pura, n'hi ha d'haver d'impura també, oi? Però no, aquesta era de ciència pura. I això és una prova, en un sentit, això prova, aquest exemple, que el treball científic no s'ha de considerar des del punt de vista de l'utilitat directa d'aquest treball. Això és una prova de que no ens hem de fixar en l'utilitat directa del treball quan estem fent activitat científica. L'activitat científica s'ha de fer per si mateixa, done for itself, per la bellesa de la ciència. I aleshores sempre hi haurà alguna possibilitat que els descobriments científics puguin, com ho ha estat el ràdium, ser un benefici per a l'humanitat. O sigui, vostès tranquils, això té bellesa, això s'ha de finançar per si mateix, però a més, si les coses van al seu albedrío, diguem-ne, donarà un benefici per a l'humanitat. I aquest és la base del primer contracte social de la ciència. Nosaltres financiem la ciència en certa manera s'autogestiona i llavors sempre hi ha la possibilitat de que això resulti en un benefici per a l'humanitat, però aquesta és una pregunta que hem de preguntar a altres, no als científics. Això no és el camp de la política científica. Clar, hi arriba un moment en què sobre aquesta noció es crea un cert escepticisme, es qüestiona. Es qüestiona en part perquè les inversions en Big Science són enormes, són molt grans, i hi ha un requeriment polític de que si dic, sí, això està bé, però ens agradaria com a polítics que estem invertint en tot això, ens pot donar una certa evidència de que això que havia de passar ha passat. Oi? Necessitem una mica, donguin-nos alguna cosa, perquè això costa molts diners. No? Hi ha una petició política de que aquest benefici social de l'activitat científica es demostri. I es qüestiona de que deixat el seu propi dinàmica, l'activitat científica porti a resultats beneficiosos socialment. I es qüestiona des de diferents àmbits. Per exemple, la qüestió d'etiquetes.
A Gran Bretanya està molt de moda allò que en diuen d'impact agenda, no? L'agenda d'impacte. El fet que vostè com a científic m'ha de demostrar que el seu treball a la curta o a la llarga tindrà un impacte com l'ha tingut. I imposar a la gestió de la ciència els conceptes d'impacte. Aquesta és una manera de tenir un escrutini i intentar vigilar, auditar, revisar si s'està produint béns socials a través de l'activitat científica. Però una altra, que és molt diferent, però que en certa manera respon a la mateixa preocupació, és tota la qüestió de responsabilitat, investigació i innovació responsable. Clar, en el moment en què nosaltres estem pensant que pot haver investigació irresponsable, per què és la investigació irresponsable? Perquè pot donar resultats, lloc a resultats que socialment no siguin beneficiosos. I també de la manera que es fa. Però el fet que la investigació pugui portar resultats que no siguin beneficiosos vol dir que nosaltres hem d'analitzar el tipus d'investigació que s'està fent. I per tant ens estem fixant en els resultats. O sigui, des d'una visió més economicista d'impacte social, això d'impacte de la ciència, que moltes vegades és econòmica, oi? Quants diners en traurem d'això? Quants retorns ens donen les nostres patents? A la visió de responsabilitat de l'investigador, darrere d'això hi ha el mateix principi, que és un qüestionament del principi del contracte social de la ciència a la Marie Curie. Aquesta és un dels àmbits en què hi ha una de les raons o una de les vessants d'aquest gir de producció. La segona, i aquesta està més aliada amb el concepte neoliberal, és la gestió per resultats. Això està lligat a propostes neoliberals que, de fet, el que estan fent és no hi ha qüestionar la importància de la intervenció pública, sinó de la forma en què es fa aquesta intervenció pública. És la marketització, l'introduir quasi mercats del que parlaves abans. I aquí la lògica és dir, tenim problemes de gestió pública perquè la gestió pública és molt rígida. I per què és molt rígida? Perquè s'ha basat en sistemes de control. Control de l'actuació específica que s'està fent amb la finançació pública. I per tant s'està limitant la llibertat del gestor públic. Com nosaltres introduïm aquesta llibertat a la gestió pública? Perquè algun sistema de control hem de tenir. Doncs el sistema de control passa de ser un control d'inputs, del que posem, a ser una revisió dels resultats. Vostès, nosaltres els donem diners a aquesta agència pública, facin el que vulguin, com ho vulguin, però llavors els mirarem els resultats. I aquest és un principi, diguem-ne, de la visió de New Public Management, de nova gestió pública de la investigació. I aquesta va associada també a la creació de quasi-mercats. Són semblants, són com dues cares de la mateixa moneda, però no són ben bé el mateix. Doncs aquesta gestió per resultats, el món científic té un problema. Que clar, els resultats de la investigació científica han de ser, per definició, incerts. La investigació d'excel·lència, la investigació de frontera pot no donar resultats en molt de temps. Com els definim? Què és realment el que nosaltres volem de la ciència? I a la pràctica el que ha passat és que aquestes preguntes s'han posat de costat dient, no, miri, sap què? Necessitem, farem servir aquestes eines de gestió per resultats perquè s'han posat de moda i independentment del tipus de govern, sigui centralista, estatista o neoliberal, la gestió per resultats està de moda, inclús a Madrid ens diuen que fan gestió per resultats, doncs farem servir el que tenim. I què tenim? Doncs tenim indicadors biomètrics. Doncs comptarem publicacions, comptarem cites i la gestió per resultats es deriva a una gestió que està basada en el compte i recompte d'outputs molt específics, aquells outputs que es publiquen i que llavors se cita de l'activitat científica. Està molt concentrada en un output molt especial que no és l'únic. I, evidentment, això és un problema. Jo l'últim que volia dir és que em compte que moltes vegades això es pensa que és un problema extern. No és que això és ben imposat. Però, de fet, quan tu veus els comitès científics d'avaluació que estan implementant aquestes mesures amb més gusto,
són científics. O sigui, no és una qüestió que ens vingui de fora. La comunitat científica o parts de la comunitat científica s'han apuntat a aquesta gestió de resultats amb un gran entusiasme. Siguin o no siguin neoliberals, que molts d'ells no ho són, això per una banda. I per la segona banda, és compatible, com ja he insinuat abans, la gestió per resultats o l'increment de l'auditoria de resultats és compatible amb una gestió dirigista i centralitzada de la ciència, que és el que jo crec que passa a Espanya. A Espanya tenim un cert xip productivista, s'estan comptant publicacions, però de gestió neoliberal de la ciència, de la manera que ho havia explicat abans, de més flexibilitat, més responsabilitat als òrgans de gestió i llavors accountability, que per cert és una paraula que té mala traducció en castellà, no? Perquè en castellà en diuen rendición de cuentas. La rendició de comptes no és exactament el mateix que accountability, no? Reflexa la diferents cultures. No? L'accountability es fa per resultats, però aquí no. Aquí és un control tradicional, un control estatista, de res neoliberal, que tanmateix ha adoptat aquestes formes d'auditoria de resultats com un element nou amb una visió que en dic totalment dirigista i molt poc neoliberal. I per això deia jo al principi que em semblava que s'havia de dividir el que era xir productivista de el que és gestió neoliberal de la ciència. I això és tot el que volia dir. Moltes gràcies, Jordi. Doncs, passem ara a la intervenció de l'Ismael. Doncs jo tampoc no estic gaire còmode amb el terme neoliberal. O sigui que he pensat més aviat en l'avaluació en l'època de la globalització neoliberal, els últims 20-30 anys. I l'argumentació que faré és que hem de distingir entre el que són els criteris d'avaluació hegemònics, i en molts països aquests criteris d'avaluació hegemònics han estat basats en el número de publicacions, el número de cites, i la governança de l'avaluació. Així, mentre tenim un model internacional pel que fa als criteris d'avaluació, que està associat amb el New Public Management, no crec que tinguem una governança de l'avaluació que sigui hegemònica, sinó que, de fet, cada país, fins i tot Europa, té models d'avaluació molt específics. I ara, segons la mena de governança, es pot aplicar el model quantitatiu mecanístic amb més o menys violència, i l'argument serà que en models com el català o l'espanyol, que són molt burocràtics, es pot aplicar el model quantitatiu amb molta violència. I que sí, creiem que això és problemàtic, abans de pensar en els criteris hauríem de començar per canviar la governança de l'avaluació. El que faré és presentar els problemes dels models d'avaluació hegemònics. De fet, si aquí som científics, l'avaluació bibliomètrica, sembla que tothom... És un tema en què qui més qui menys ha sentit parlar molts discursos, i passaré molt breument. La idea és que en el New Public Management, que en català, no sé com se diu, Jordi? Nova gestió pública. La nova gestió pública, en què hi ha un foment de mesures competitives en la gestió pública, hi ha també una èmfasi en el que són la avaluació per resultats, i també des del com a part d'aquesta competició hi ha una percepció que també s'ha de competir a nivell internacional. En el cas del rànquing de Xangai, és que ha tingut molts efectes a Europa. No deixa de ser sorprenent que el rànquing de Xangai fos creat per un químic que era un bibliòmetre amateur a Xangai, en lloc de ser creat per un investigador sociòleg famós, diguem,
a Cornell o per un bibliòmetre europeu. I com és que va passar a Xangai? Doncs perquè és el moment, el 2001-2002, quan es genera el rànquing, en què hi ha una globalització de l'educació superior i la visió aquesta competitiva té a veure també amb l'increment del tamany de la recerca a tot el món. Aleshores, en aquest context, els indicadors bibliomètrics són molt útils perquè redueixen el temps i els costos de l'avaluació, incrementen la transparència i el sentit d'objectivitat, redueixen la complexitat i, per tant, permeten que gestors que no entenen necessàriament la recerca puguin prendre decisions. El problema és si donen lloc a les bones decisions. I l'argument que es fa a gent com Paul Wouters és que l'utilització d'aquesta mena d'indicadors per l'avaluació, el que estan creant és una mala avaluació, en el sentit que tant des del punt de vista del que són nocions de qualitat intradisciplinàries, com segurament més problemàtics des del punt de vista de quina és la funció social de la ciència, hi ha una divergència. I a nivell dels efectes epistèmics dels que parlava l'Eduard, doncs si podem pensar que hi ha un espai de problemes, un espai de recerca i un espai d'indicadors, la idea que un determinat espai d'indicadors sigui el que està il·luminat per aquests indicadors que s'utilitzen per l'avaluació fa que hi hagi tot un espai de recerca que passa a l'ombra i que pot ser suprimida. O sigui, es creen una sèrie de perifèries científiques que no són les perifèries clarament delimitades, sinó una zona de creixent gris que són suprimides. I a nivell d'efectes epistèmics es fa la hipòtesi de la qual tenim poca evidència empírica, que hi ha una supressió de la diversitat. O sigui, que hi ha certa mena de recerca que té menys possibilitats de ser feta perquè no té un bon rendiment des del punt de vista dels indicadors bibliomètrics. I això és particularment problemàtic quan tens una multiplicació de la perifèria. No? O sigui, si et fa recerca en temes de salut pública en barris pobres a Salvador de Bahia en portuguès, és molt improbable que tinguis bon rendiment des del punt de vista dels indicadors. I això doncs, pot donar lloc a una reducció dels espais de recerca. O sigui, a nivell dels efectes epistèmics de l'avaluació bibliomètrica, un dels efectes més preocupants pot ser aquesta reducció de la diversitat. A nivell de llengües, a nivell de recerca local, és el que gent com David Hess ha anomenat la ciència que no es fa perquè no, pot ser que no es faci perquè no està d'acord amb interessos econòmics o pot ser que no es faci perquè és suprimida des de l'acadèmia. Això, diguem, és un discurs sobre els efectes problemàtics de l'avaluació utilitzant la bibliometria. Però l'altre vessant és la governança de l'avaluació. I la governança de l'avaluació, si mirem a diversos països, veurem que l'avaluació s'utilitza de manera diferent. En Jordi va publicar un article el 2012 en què comparava com es fa l'avaluació al Regne Unit amb com es fa l'avaluació a Espanya i proposava que de les tres funcions que pot tenir l'avaluació, que és la distribució de recursos, l'aprenentatge o la millora i el control, en el cas del Regne Unit l'èmfasi estava en la distribució de recursos i en l'aprenentatge. Mentre que en el cas espanyol l'èmfasi estava sobretot en el control. De què venia aquesta gran diferència en els usos de l'avaluació? Doncs depenia de la diferent
veure, no. Depenia de una governança diferent de l'avaluació. En el cas anglès, com que s'utilitza l'avaluació per redistribuir recursos, l'avaluació bibliomètrica era problemàtica. Mentre que en el cas espanyol, com que l'avaluació s'utilitza pel control, l'avaluació bibliomètrica era una manera barata i pretesament, teòricament objectiva, de controlar la feina que fa. I aleshores la idea que estem, com a idees que tenim en desenvolupament, és com la diferència en l'èmfasi, en la funció que té l'avaluació, facilita un ús més mecanístic i indiscriminat de l'avaluació bibliomètrica. Jo estic col·laborant amb AQUES, l'agència que fa l'avaluació de la recerca mèdica, i un dia parlant amb la Paula Adam, diu, escolta, tens algun exemple d'una agència que no utilitzi els indicadors bibliomètrics a l'Europa del Nord? I la resposta és, escolta, és que no hi ha cap agència que faci, que utilitzi els indicadors bibliomètrics per distribuir projectes a l'Europa central i del nord. Aquí donem per descomptat, amb la tradició de control, de sexenis i les avaluacions que fan les universitats, que l'avaluació bibliomètrica és un estàndard, que no és el cas. I la idea és que la avaluació bibliomètrica és molt útil en tant que quantificació quan la gestió de la recerca té una sèrie de problemes. Hi ha un llibre del Theodor Porter sobre quan s'utilitza la quantificació, en què proposa que quan hi ha problemes de gestió, quan hi ha problemes d'autoritat en la gestió, quan es necessita una justificació i una legitimació, els indicadors bibliomètrics són particularment importants. I potser el cas espanyol i català és un d'aquests casos. I aleshores, el que proposaria és que segons quin és l'objectiu de l'avaluació, si és un objectiu de control, si és un objectiu de distribució, si és un objectiu d'aprenentatge, i segons la missió de la recerca, els indicadors bibliomètrics poden ser més o menys adequats i utilitzats. I només en el cas en què tinguem una funció de control i un èmfasi en la recerca acadèmica, més que no pas en l'educació o en l'impacte social, els indicadors bibliomètrics poden ser fàcilment utilitzats. En els altres casos, els indicadors bibliomètrics són inadequats. Molt bé, doncs teníem dos casos. He presentat primer la noció que hi ha un discurs general d'indicadors que és utilitzat en molts espais, però que per altra banda tenim diverses governances de l'avaluació. I potser és una pregunta, el cas de Catalunya és un cas interessant perquè en el sistema universitari hi ha a nivell, des del punt de vista de la governança, el que domina és una avaluació centralitzada que va més associada amb l'utilització de la bibliometria, mentre que en el cas dels programes Cerca i Crea, el que tenim és una governança de l'avaluació més flexible, més autònoma, en el qual s'utilitza la noció d'excel·lència, però que pot venir molt influïda per indicadors bibliomètrics, però que dona certa flexibilitat.
Aleshores, la proposta seria que tindríem un quadre com aquest, en què podem mirar, per una banda, sistemes en què tenen criteris competitius, sistemes que tenen criteris més plurals, sistemes de governança centralitzada i sistemes de governança autònoma. Aleshores, quan generalment a l'Estat espanyol, quan la gent parla dels indicadors, es fixen molt en els criteris competitius. Però el taking away message que voldria enviar és que en el cas espanyol, com que hi ha una governança centralitzada, és impossible tenir criteris plurals i no podrem passar a uns criteris plurals d'avaluació fins que no trenquem un model d'avaluació centralitzat, sigui centralitzat a nivell de sexenis o acreditacions, o que el vicerrector de recerca de determinada universitat vulgui resoldre l'avaluació de tota la universitat pitjant un botó, com està passant, que jo sàpiga, almenys a un parell d'universitats catalanes. Molt bé, moltes gràcies, primer per la invitació, per organitzar el cicle i per poder escoltar aquestes intervencions. La que jo faré tracta d'un tema diferent, jo crec que complementari. Potser, ara escoltant l'Ismael, pensava que potser tracta sobre alguns espais d'ombra a la recerca d'aquesta zona de la recerca que sembla que estigui ben il·luminada, però en la qual pot ser que hi hagi elements que coneixem o que es veuen menys, no? Deixeu-me que comenci amb una notícia recent. El meu tema serà la ciència a petita escala. En dic, de moment, Little Science, a manca potser d'un nom millor, o potser em quedarem aquest nom, ja ho veurem. I el que m'ha dut a interessar-me per la història d'aquesta categoria és el moment actual. És a dir, és un projecte, o serà potser un projecte, que parteix del moment actual, una cosa que els historiadors sovint ens diuen que no hem de fer, però en aquest cas ha anat així, no? I l'exemple que us vull posar, per començar, és aquesta notícia molt recent, no? Fer la primera imatge d'un forat negre, això costa molt d'entendre, però ara no entrarem en aquesta qüestió. M'interessa més observar de quina forma un diari català, el diari Ara, va utilitzar aquesta notícia per fer un editorial on se'ns deia que aquest descobriment marcava el camí a seguir. I el diari el que consideraven el camí a seguir era la col·laboració internacional, en aquest cas de més de 200 científics que havien treballat coordinant les dades de 8 observatoris distribuïts per tot el planeta i que al cap de 2 anys havien produït aquest article científic. Aquest era el camí a seguir i el diari observava que aquesta via de grans projectes, col·laboracions internacionals, era la forma de progressar en ciència. És clar, ningú no diria, llegint aquestes notícies, que actualment hi pugui haver grups de recerca reduïts, quan dic reduïts, si volguéssim quantificar-ho, doncs jo diria que menys de 10 persones, sovint menys de 5, que fan ciència de frontera, això és molt important, però que treballen, que no només és un grup petit, sinó que treballen amb un finançament reduït, amb un finançament modest. Llavors, aquesta era la pregunta que em vaig fer, l'exemple que alguns de vosaltres ja coneixeu, perquè l'he exposat diverses vegades, avui en posaré algun altre per no repetir-me, però el meu exemple favorit és el del grup de superconductivitat de la Universitat Autònoma de Barcelona. I aquest és el seu laboratori, és un despatx de 20 metres quadrats, si arriba, ja veieu l'aspecte que té, però aquest és probablement un dels laboratoris de superconductivitat més avançats del món en aquests moments. Aquí treballen un grup de 4, 5, 6 investigadors liderats pel meu company Álvar Sánchez, que fan recerca utilitzant les velles equacions de Maxwell, que són del segle XIX, que estudien els fenòmens electromagnètics i que creen dispositius com aquest, que són pioners al món. Això que esteu veient és un tub que està format per un nucli d'un material ferromagnètic encerclat per una capa d'un material semiconductor. Fa 6 centímetres.
i està fixat amb aquestes brides de plàstic que s'han comprat a la gran superfície del costat de l'Autònoma. Però aquí on el veieu, aquest dispositiu modest és la primera mànega magnètica, magnetic hose. Aquest dispositiu és capaç de transportar un camp magnètic estàtic des d'un extrem de la mànega fins a l'altre. I això no sembla que hagi de ser un gran descobriment, però ho és, perquè així com els camps elèctrics fa temps que els podem desplaçar d'un lloc a l'altre, la tecnologia per transportar camps magnètics no existia fins ara i ells n'han fet un primer avenç. Això ha estat publicat a una revista important, Physical Review Letters. No sé si es veu, he projectat aquesta imatge perquè junt amb els càlculs i les gràfiques que van fer servir es veuen les petites imatges del dispositiu i la seva construcció amb les brides, que per mi són un símbol d'aquesta mena de recerca i del món dels makers en general. La brida de plàstic, què faríem sense la brida de plàstic? Però clar, això està publicat i ells posen molt èmfasi, com deia, en el caràcter novedor d'aquesta recerca, malgrat que les eines que han utilitzat són molt antigues. En aquest cas, les equacions de Maxwell, que són de la segona meitat del XIX, i fins i tot ens podríem remuntar una mica més enrere a les recerques de Michael Faraday a la primera meitat del XIX, que és el primer a visualitzar el que avui anomenem línies de força. Per Faraday, les línies de força són literalment línies que dibuixa. No hi ha cap càlcul matemàtic subjacent, són les línies que formen les... com es diuen això? Les llimadures de ferro, quan les espolses sobre un camp magnètic. I si us fixeu, Faraday utilitza aquest concepte, insisteixo, sense fonament matemàtic en aquells moments, per il·lustrar el comportament de diferents materials sota l'acció d'un camp magnètic. Hi ha materials que comprimeixen les línies de força i n'hi ha que les separen, i el grup de què he estat parlant fa representacions gairebé idèntiques del funcionament dels seus dispositius magnètics. Però no és l'únic grup que fa coses així. Sovint m'he preguntat, i m'heu preguntat en altres ocasions, és representatiu, és singular, és propi de la superconductivitat? Jo sospito que no. I aquí teniu un altre exemple. L'exemple s'anomena Dragonfly, que significa libèl·lula en anglès, i fa referència a un dispositiu format per diversos teleobjectius comercials de 400 mil·límetres de la marca Canon, ho diuen els autors, no ho dic jo, que ensamblats primer en grups de 3, després en grups de 8 i actualment crec que arriben a la trentena, han possibilitat l'observació d'aspectes de les galàxies que escapen a l'observació de telescopis més grans. I aquest és un punt també molt important. No estem parlant de fer recerca a petita escala perquè no et pots permetre de fer-la a una escala més gran o amb un telescopi més gran. Estem parlant d'una recerca que té unes peculiaritats pròpies, que observa fenòmens que d'una altra manera no serien observables. I aquesta és una altra característica del que anomeno Little Science, que seria destacable. I és molt important. És a dir, que no és simplement un succedani de la recerca gran, és la recerca que es poden permetre als llocs que no tenen prou diners, no seria això, sinó que seria una recerca que observa coses que altrament no serien observables. En relació amb aquesta recerca, em faig dues preguntes que no contestarem avui, però avui potser m'ajudeu a pensar-hi. Les dues preguntes són: fins a quin punt aquestes pràctiques són actualment rellevants i quin és el seu abast? I podria donar més exemples, però continuaria sense contestar la pregunta: quin és l'abast d'aquestes pràctiques? Però segon, i més d'acord amb allò al que em dedico, m'interessa la genealogia d'aquestes pràctiques, m'interessa la seva història i molt concretament de quina manera s'inscriuen en una història o un procés de llarg recorregut, de llarga durada, si és que s'inscriuen en cap procés d'aquestes característiques. Per tant, començant per la segona pregunta, per l'origen d'aquestes pràctiques i d'aquest concepte, ens hem de remuntar a mitjans del segle XX. De fet, abans de 1950, abans dels anys de la postguerra, Segona Guerra Mundial,
no es parlava de Little Science. Es comença a parlar de Little Science en el moment en què es parla de Big Science. I naturalment la Big Science és molt coneguda i se n'ha parlat moltíssim. No? Passa una mica com amb el concepte, jo que havia estudiat física, ja no sé si sóc físic o no, passa una mica com amb la física clàssica. La física clàssica només existeix quan hi ha una de contemporània. I el Richard Stiley ho ha descrit molt bé. No? La física clàssica es va definir per la seva incorporació, d'una manera o altra, en les teories emergents de la relativitat i la quàntica. I és en aquest context que els proponents de la nova física comencen a parlar d'una física anterior que seria la clàssica, però que cap dels físics suposadament clàssics anomenava d'aquesta manera. La física de Maxwell, que seria un d'aquests físics clàssics, no era una física clàssica, era la física de la seva època. Doncs bé, crec que en el cas de la Little Science passa una mica el mateix. Ningú no en parlava abans que els proponents de la Big Science contraposessin el que ells estaven fent amb el que es feia abans. I d'això que es feia abans en diuen Little Science. No? És important observar aquests orígens perquè així com de la Big Science tenim nombrosos estudis, aquest és només un exemple, però n'hi ha d'altres, i anàlisis, de la Little Science en canvi no en tenim. És com si haguéssim donat per fet que s'ha extingit. I clar, els exemples que he posat al principi suggereixen que potser no s'ha extingit, o no s'ha extingit del tot, o no s'extingirà mai, que és el que jo esperaria. No? I per tant hauríem de veure en quin context i de quina manera es formula el concepte originalment. I ho sabem bé, els primers que comencen a parlar de Big Science i alhora de Little Science són físics com Alvin Weinberg, en aquest article, o historiadors com Derek Solla Price. No? En el cas de Weinberg, en articles com aquest, que es pregunta per l'impacte que té la ciència a gran escala, la seva visió és alhora optimista i d'admiració i entusiasme. Diu Weinberg, els grans acceleradors de partícules, els coets i els reactors nuclears són els símbols del nostre temps, de la mateixa manera que Notre Dame ho era de l'edat mitjana. Per tant, això és clarament un símbol cultural, polític, científic important. Però, al mateix temps, Weinberg es lamentava de totes les restriccions que acompanyaven el desenvolupament de la Big Science. I en veia tres de molt importants. L'influx dels mitjans, els media, el cost, money, i la càrrega administrativa, les burocràcies. Aquests tres factors, i després se n'afegirien d'altres, per ell feien no només que alguns admiressin la Big Science, sinó que d'altres la temessin. I és en aquest context que Solla Price es pregunta si realment la ciència ha crescut tant com diuen els proponents de la Big Science o no, i fa una anàlisi quantitativa d'aquest fenomen, el que ell considera un fenomen, i no entraré en discussió perquè ens allargaríem massa, no? Però Price es pregunta fins a quin punt això és nou i fa alguna observació interessant, com ara que també en temps de la Little Science, és a dir, abans de la Segona Guerra Mundial, hi havia recerca que era molt gran, i posa l'exemple dels observatoris, no? Però més enllà no fa cap altra observació, de forma que, en bona mesura, la ciència petita, la Little Science s'ha donat per coneguda, s'ha donat per sabuda, per feta, i no s'ha examinat el seu desenvolupament. I això és el que a mi m'agradaria fer. Aquí hi ha una cita de Price que no ens interessa massa. I el que estic fent, o el que proposaria, és de revisar aquest concepte a la llum d'una banda de la història, que és el que jo em dedico, però també, per què no, a la llum d'aquestes altres perspectives que estem compartint en aquesta taula. No? Des del punt de vista històric, la Little Science presenta algun parany, diria jo, pels historiadors. I és que alguns dels historiadors que admiro més s'han esforçat molt per argumentar justament que aquesta ciència pura que idealitzem mai no ha existit com a tal. I que, per tant, el món del comerç, el món de la indústria, el món de l'empresa, sempre ha estat present en la pràctica científica, el que passa que en formes diferents, això és cert. Per tant, aquí tenim un problema. Per una altra banda, també s'han esforçat molt per argumentar aquests historiadors que admiro la importància del savoir-faire,
els sabers artesanals, les pràctiques, la cultura material, tot això. I per tant, la pregunta que em faig, o la pregunta que em faria és, fins a quin punt aquestes pràctiques actuals a petita escala, com la que heu vist, com la mànega magnètica, connecten amb una tradició que naturalment no seria una tradició lineal, ininterrompuda, és una tradició complexa, però connecten tanmateix amb una tradició de treballs que es duen a terme a una escala humana, en el sentit que l'investigador controla totes les dimensions de la recerca que està fent, i que clarament no és l'escala de la recerca que es fa, posem per cas, al Consell Nuclear de la, al Consell Europeu de l'Energia Nuclear, al CERN, a Ginebra. Evidentment, allà treballen molts humans, aquests humans controlen el laboratori, però un d'ells no el controla tot. I en canvi, aquesta recerca està a l'abast, sota el control d'una d'aquestes persones. Per tant, la pregunta seria, quina és la connexió, si és que existeix, entre aquestes pràctiques actuals i aquestes tradicions, d'una banda artesanals i de l'altra banda de connexió amb la indústria, que els nostres col·legues han visibilitzat tan clarament. Clar, jo crec que és important distingir-ho, perquè molts dels esforços recents han anat dirigits precisament a mostrar que, no sé, els principis de Newton o les investigacions sobre la força elèctrica de Heinrich Hertz, en segles molt diferents, tenien uns fonaments, unes bases molt connectades amb el món del comerç i la indústria de la seva època. Malgrat que, sobretot en el cas de Hertz, era una recerca feta gairebé per una persona, no? I per tant tenim aquest parany, deia jo fins ara, o aquest miratge, no? El de veure un responsable, algú que sembla que treballi sol, però que té al darrere tot un aparell. Amb Curie passa una mica el mateix, penso, però ho podríem discutir. Això per una banda, no? I per l'altra, m'interessaria molt saber fins a quin punt l'existència d'aquests projectes estaria connectada amb la qüestió de la valoració, l'avaluació, l'accountability, no? I perquè jo crec que la relació hi és, no? Però no l'he articulada, no l'he formulada, no? Però em sembla clar que si valorem, com deia l'Eduard a la introducció, si valorem els recursos captats en termes purament quantitatius, quants diners has reunit, no? I, per una altra banda, tenim recerques que són relativament poc costoses, això actuaria, paradoxalment, com un desincentiu per l'investigador. Perquè, clar, si pots fer una recerca que val pocs diners i és una recerca d'èxit, però la meva institució no valorarà que sigui una recerca, diguem-ne, barata, llavors què faig? Però en aquestes paradoxes jo crec que es donen en aquests casos, malgrat que en els casos que us he ensenyat, aquests que, això n'he parlat abans un moment, no? En aquests casos que us he ensenyat no són paradoxes agudes, perquè estem parlant d'investigadors de molt d'èxit. És a dir, que han assolit amb aquests articles, amb aquests dispositius, articles de molt d'impacte, que han generat molta tensió social als mitjans i que, per tant, d'alguna manera veuen d'aquesta cultura de l'impacte i l'avaluació, malgrat que s'hagin fet d'una manera radicalment oposada. Aquesta és una de les paradoxes que observem. I ja per acabar, clar, de vegades tendim a donar per fet que com més gran és una ciència i com més costa, en el sentit econòmic, doncs més gran és també el seu impacte, no? Que la relació entre el cost i l'impacte depèn de la magnitud d'aquest cost, no? Però clar, això hi ha treballs que s'ho qüestionen, no faré una ressenya exhaustiva ni molt menys, no? Però hi ha treballs que s'ho qüestionen i alguns dels exemples que he posat al principi també ho suggereixen, en el sentit que si mires, posem-nos quantitatius, número de cites per cost de la recerca, és una recerca enormement efectiva, perquè ha costat poc i ha tingut un impacte molt gran, no? I hi ha investigadors, aquí teniu només un exemple, que es pregunten si aquí hi ha un patró, si realment podríem trencar aquesta connexió que fem, no? I que feia l'editorial del diari Ara, per això he començat per aquí, no? Recerca gran, camí a seguir, val molts diners, ja ho sabem, però és la que tindrà l'impacte, clar, això ho qüestionaria. I ara per acabar, deixem-ho que destaqui alguns aspectes importants del que de moment anomeno Little Science, després ja veurem, no? Un és que, insisteixo, la investigació a escala reduïda té els seus avantatges, no és només un succedani
d'una cosa que podries fer millor amb més recursos, té els seus avantatges. I aquí tenim un altre exemple, en aquest cas no de Little Science, sinó de ciència frugal. És un microscopi de paper plegable, val un dòlar, el van dissenyar a MIT i ara l'estan desenvolupant, crec que és Stanford, no? I un dels que l'està desenvolupant ho explica, no? No estem buscant una solució que no sigui l'òptima. Anem per la millor solució. Ara, si a més és plegable, portàtil i val poc, doncs millor. Per tant, aquest és un punt molt important. Lligat amb aquest, la connexió entre el cost reduït, tinc aquí, no sé si fer servir la paraula, l'austeritat, l'austeritat, s'ha pervertit molt el sentit de la paraula austeritat, però aquesta és una recerca austera, però clar, l'austeritat està connectada de vegades amb la creativitat i amb la independència, en el sentit que aquests investigadors són més independents, poden fer més coses perquè no depenen de grans pressupostos. I l'últim punt que vull destacar és el de la nostàlgia, però sobretot per subratllar que de nostàlgia res, és a dir, no estem dient que calgui tornar a una època en què la ciència era pura com o no hi havia aquests interessos, no volem fugir del món en què vivim, estem buscant solucions als problemes actuals i partint de la situació actual, dels sistemes d'avaluació actuals, dels sistemes de recerca actuals. Per tant, el que estem fent és a partir d'aquí mirar cap endavant, no, insisteixo, no mirar enrere. I això és tot. Deixo una pregunta en l'aire, no sé si el nom està bé o no. Per tant, si voleu després parlar una mica d'això, ho podem fer. Per mi té un avantatge i és que connecta amb els orígens històrics. Té un inconvenient i és que de vegades això del little té unes connotacions de cosa menor, secundària, subsidiària, que costa molt expulsar-se del damunt. No? I per tant, no sé si hauríem de buscar una altra cosa. Gràcies. Gràcies també, sumo les gràcies per haver-me convidat i em sentiu bé? I per haver pensat a introduir una perspectiva bastant diferent, no?, de la que esteu tractant a la taula. No el tema és diferent, jo crec que és la perspectiva, la mirada, no?, que jo li donaré. Una mirada, podríem dir, més humana de tot això que estem parlant ara. I en aquest sentit donaré la paraula als científics que he entrevistat, és a dir, sentirem les veus dels científics que estan a primera línia treballant. El que explicaré es basa en els resultats d'una investigació que he realitzat en dos centres de recerca, en física i biomedicina. No donaré els noms per temes de respectar la seva anonimitat. Aquests centres formen part de la xarxa de centres de recerca d'excel·lència del sistema CERCA, per tant no estem a les universitats, sinó que estem en un context molt determinat. En aquell moment la investigació tenia per objectiu explorar les conseqüències de la neoliberalització o del gir productivista de la ciència en els investigadors, en la manera de projectar, d'imaginar i de gestionar les seves carreres acadèmiques, i això ho feia des d'una perspectiva de gènere. Però avui el que m'agradaria fer és mostrar com el tipus d'organització d'aquests centres, que no són les universitats, insisteixo, que és molt important, determina o reclama, ja ho veurem, que els investigadors treballin i gestionin les seves pròpies recerques. D'alguna manera ens deixen els investigadors sols, per dir-ho d'alguna manera, ja ho aniré explicant. Començaré llegint una breu cita d'una investigadora postdoc. Quan parlo d'investigadors, bàsicament parlaré dels investigadors en formació, és a dir, doctorants i postdoctorants, que són la major part de població científica d'aquests centres.
Però també moltes de les coses que explicaré tenen a veure amb la figura de l'investigador principal o del responsable dels grups o de laboratoris. Val, com us deia, crec que aquesta cita d'aquesta investigadora postdoc d'alguna manera apunta directament al que jo vull explicar-vos. No? Diu, les cites, perdoneu, les faig en castellà perquè així diferencio el que jo explico del que de la veu dels investigadors i investigadores. Diu, la universidad tiene una estructura donde puedes investigar más tranquilamente. Estaven parlant de les diferències entre la universitat i els centres. Diu, los centros de investigación son menos estructurados y tienen más presión. Aquí, de fet, és pero, tienen más presión. La universidad es más relajado, sacan resultados muy buenos también, pero en un ambiente más relajado. En efecte, aquest menos estructurados, no?, a què es refereix a aquests investigadors, això té a veure amb el que explicava Jordi abans, no?, té a veure amb un model de governança que es basa, doncs, efectivament, en el principi d'autonomia, de flexibilitat i d'eficiència. I aquests tres principis, o valors, perquè això no, es poden aplicar tant als centres com a les persones, com els investigadors. En què consisteix aquest menos estructurados quan ens referim als centres? Doncs es refereix bàsicament al que ja hem comentat, no? Que segueixen el model de gestió per resultats, que tenen estructures de gestió àgils i autònomes, no? I que, bueno, bàsicament això. Però també, i això em sembla que és important, és un tipus d'organització on funciona per cèl·lules, per grups, on tenim un IP, un investigador principal, que és responsable, en plena llibertat de decisió i actuació, dels projectes, però també de la sort dels seus equips de recerca i de la gent que conforma aquests equips. No? Aquests IPs, aquests investigadors principals, tenen un gran prestigi internacional, se'ls pesca, diguem-ne, de grans centres i són diguem-ne, fitxatges estrella, no? Normalment. Tot i que hi ha alguna excepció de gent més o més jove, però en principi són gent amb un currículum important. I com deia abans, no? Sota la aquests centres, de fet, diguem-ne que tota la producció d'aquests centres recau sobretot en aquests investigadors postdoctorals i doctorants, perquè els IPs normalment es dediquen a la gestió. En les entrevistes això era una cosa molt clara, que hi havia una diferència entre ser científic i ser IP d'un grup. La proporció més o menys, us dono un exemple d'un centre, però això no es pot generalitzar perquè a més canvia de semestre a semestre pràcticament i d'any en any, és que hi ha un IP per uns 14 investigadors postdoc o predoc. Deia que bona part del pes de la producció dels grups i dels centres recau sobre aquests joves o investigadors. No són joves, perquè poden arribar a tenir 40 i pico d'anys, per tant no vull utilitzar joves, sinó investigadors en formació, perquè això és important. Deia que no sense raó podem llegir en la web d'un dels centres coses com nuestros estudiantes de doctorado e investigadores postdoctorales, diu, son nuestro patrimonio más valioso. Recordo què vol dir patrimonio. Patrimoni és alguna cosa que és susceptible d'estimació econòmica. Com diu un altre investigador, diu, tu haces tu carrera i tu carrera les beneficia a ellos. No diu, beneficia al conocimiento, al progreso del grupo, al progreso del proyecto, diu, los beneficia a ellos, al centro. Aquí hi ha també una distinció que em sembla rellevant. Val, aquest menos estructurado d'abans, pel que fa als investigadors en formació, què significa?
significa, d'una banda, poca estabilitat laboral, la seva permanència al centre és limitada, dura entre 2 i 4 anys, disminuint, tendint a disminuir, com veureu en una cita, que tenen molt poca o cap possibilitat de promoció com a IPs en els centres, perquè ja heu vist la proporció, quina és. Per tant, s'han de buscar la vida fora, en la indústria o en les universitats. Les universitats són centres d'acollida d'alguns d'aquests investigadors. En els centres, les posicions mitjanes, intermèdies, permanents, no existeixen. I, finalment, es veuen obligats a una mobilitat internacional forçosa. És per totes aquestes circumstàncies, sobretot pel tema de la permanència limitada en el temps en el centre i pel caràcter formatiu de la majoria d'aquest personal investigador, que proposo usar una metàfora per referir-me a aquests centres. No? Jo els anomenaria centres incubadora. És una expressió que em sembla que recull aquesta manca de permanència, aquesta formació dels investigadors. Fixeu-vos que també en la web d'un dels centres podem llegir: uno de los pilares de nuestra misión se centra en la formación de la próxima generación de científicos y líderes industriales. Per tant, d'alguna manera també abona la tesi del centre incubadora. Però el que és important de subratllar és que aquests centres incubadora necessiten d'un tipus especial d'investigador. En aquest cas, IPs també entren al sac. Necessiten promocionar un tipus determinat de científics que sàpiguen o que estiguin preparats per navegar en aquestes condicions, en les condicions que acabo d'explicar. És a dir, que siguin adaptables i flexibles davant la incertesa i el canvi, i que desenvolupin habilitats empresarials i actituds i comportaments emprenedors. Perquè, si no, no poden sobreviure. He de dir, faig un petit parèntesi, he de dir que estic forçant una mica la imatge, perquè tinc poc temps per matisar, d'acord? És a dir, amb tot el que dic sempre hi ha petites matisacions. Per tant, per assolir una carrera exitosa, aquests científics han hagut de dissenyar la seva carrera com si fossin empresaris científics. Aquesta és una altra metàfora que m'agrada, no? Centres incubadores, empresaris científics. Algú que actua com si ell mateix fos el seu propi capital. Això vol dir empresari científic. El seu propi patró. Algú que assumeix la responsabilitat plena dels seus èxits i dels seus fracassos en la seva carrera, en el disseny de la seva carrera, en la consecució de la seva carrera. És a dir, algú que es guiï per lògiques i pràctiques empresarials. Val, un cop definit, diguem-ne, el context, el que faré és assenyalar 4 conseqüències que té el fet d'assumir, diguem-ne, pels investigadors, el fet de ser empresaris científics, 4 aspectes que a més, assenyalen conseqüències epistèmiques i personals i laborals. Una mica, a més, jo tendeixo a barrejar-ho, perquè crec que s'ha de barrejar, no? Una mica és la meva missió aquí, també. Val, el primer aspecte és que els empeny a viure en un temps anticipat. Què vol dir això? Vol dir que estan obligats a anticipar-se contínuament, a planificar un futur incert, a buscar-se la vida de manera constant, de saltar d'un postdoc a l'altre, del doctorat al primer postdoc, i tot això ho han de planificar. Per tant, viuen en un present futur, en un temps, perdoneu, anticipat. Us cito una cita
que em sembla que és molt, molt explícita també, diu. Antes eran contratos de 3 o 4 años, ahora se va reduciendo y entonces quieren gente tan especializada que al tercer día ya estén rindiendo. Incluso ahora te ofrecen postdoc de 10 meses, que no tiene ningún sentido, porque entre que te acostumbras al sitio al llegar y que buscas trabajo para cuando se acabe, entonces me pregunto, ¿cuándo trabajas? Aquesta és aquesta, la idea, no?, de temps anticipat. Perdoneu. Però també té conseqüències epistèmiques el fet de viure en un temps anticipat. Ho explica molt bé aquest postdoc, que ja porta 2 postdocs a les seves espatlles. Diu, ahora hacemos ciencia de corto término. Los problemas difíciles y a largo término no los quiere nadie. Si yo estoy un año sin escribir un artículo, no encontraré trabajo. El negocio de la ciencia no te permite estar un año resolviendo un problema. Una altra diu, lo que he observado es que ahora se escogen los científicos que son más buenos en publicar muchos artículos. Aquí podríem obrir una discussió sobre què significa tenir talent en aquests centres, no? Y finalmente, un último que digo, no son tiempos para grandes descubrimientos. Per tant, i viure en un temps anticipat, evidentment, comporta conseqüències en la vida personal i en la salut de les persones, no? Amb un augment de l'estrès, de l'ansietat, o com diu una de les entrevistades, diu, mi vida és com una hoja d'Excel. Un segon aspecte a comentar és que el modus operandi d'aquest científic emprenedor és l'hiperindividualisme, no? Que alguns autors anomenen. És a dir, la figura d'un solitari corredor de fons, on els altres també són considerats recursos pel propi progrés i supervivència. El tercer aspecte, tornem a la mobilitat forçosa. La mobilitat forçosa exigeix molta dedicació, molt de temps. Veieu que estem dedicant molt de temps a altres coses que no són directament enfocades pel que fa a l'estudi, al treball pròpiament científic. Doncs la mobilitat forçosa exigeix molta dedicació i molt de temps per establir relacions, per crear xarxes, per infiltrar-se en les xarxes nacionals, locals, internacionals. Diu un dels entrevistats, diu, la ciència és una red de relacions, és normal, és com la vida, és el ser humà, és així, en general. Però el problema viene quan nunca pares. Sempre tenim el temps, aquesta exigència de treball extra. De fet, el tema de la mobilitat, perdoneu, el tema del fet d'haver d'establir relacions i d'introduir-se en xarxes també ens porta una mica a qüestionar-nos el tema de la suposada endogàmia que aparentment aquest tipus de centres combatria. La mobilitat forçosa, òbviament, també exigeix sacrificis en la vida personal. No cal que us ho digui. Quan tens 40 anys i no tens un lloc on viure fixat, no tens un lloc permanent per treballar, doncs porta moltes complicacions, sobretot si vols formar una família. I el quart i l'últim aspecte és que tots els científics que vaig entrevistar, a pesar de tot el que he explicat i de moltes coses que he estalviat, és que es pensen ells mateixos com a éssers autònoms, com que viuen en un espai de llibertat, que controlen el vida de la seva carrera independentment del context, de l'existència de pressions externes, no? Com una mica com si habitessin en un espai lliure. Parlen i el seu discurs transmet clarament aquesta idea. Diu un, per exemple, jo crec que soy yo mismo, hay presiones, sí, pero yo no me siento bajo presión. Normalmente son presiones que me impongo a mí mismo. Aquest era un postdoctorant
que tenia el tercer postdoc. És a dir, era una persona amb experiència d'haver circulat entre centres semblants per tota Europa. I amb això acabo. Justament l'èxit del que jo considero l'èxit de la governabilitat neoliberal passa també per la constitució d'aquest científic empresari, que passa també per la constitució d'aquest científic empresari, rau en el fet que la majoria d'entrevistats accepten la total i absoluta responsabilitat de la seva sort. Aquí rau l'èxit de la neoliberalització. Accepten l'èxit i el fracàs que sempre va acompanyat per emocions, i això connecta una mica amb el que deia Jordi, no? Amb l'il·lusió de control, amb el desig i la satisfacció de ser un científic eficient, que és una emoció agradable, però que també se senten culpables i senten vergonya privadament, de manera molt individual i molt poc compartida, quan no arriben, quan no assoleixen el que es proposen o el que els centres, els seus caps, exigeixen. Justament l'èxit de la governabilitat neoliberal és que governa sense coacció. Són els científics empresaris que es governen a si mateixos. Són els científics empresaris, són el producte de processos d'autogovern i d'autovigilància. D'aquí la culpa i d'aquí les emocions positives, també. Tanmateix, aquest científic empresari no es podria desenvolupar sense aquest tipus de centre, sense aquest tipus de centres més descentralitzats, poc dirigistes, per tornar una mica a l'inici de la meva xerrada. És a dir, amb dos fenòmens, diguem-ne, no poden existir un sense l'altre, estan totalment entrelligats. No seria possible l'un sense l'altre. Ja està, gràcies. Molt bé, Agnès, moltes gràcies als quatre. Jo crec que, com preveiem, hem apuntat en direccions diferents, però jo crec que molt complementàries. I ara, si no teniu inconvenient, donarem la paraula al públic per establir debat, comentaris, preguntes. Aquí tenim una primera intervenció. Espera, si cal, no sé si cal micro. Sí. Mira. Aviam, jo soc doctor enginyer de la Societat Catalana de Tecnologia. Una pregunta és: quin impacte té les qüestions de... Ja se'm va la paraula. De que sigui... Per ser l'altra pregunta, el comentari sobre Marie Curie. Jo vaig estar al Museu de Marie Curie de Varsovia fa uns quants anys i vaig veure un escrit d'ella en què qüestionava l'ètica de treballar amb el ràdium perquè ja es coneixien els efectes humans, no? Per tant, diguem, és una qüestió que es qüestionava aquesta ètica. Això, he intentat trobar-ho després per internet així i no he aconseguit recuperar aquest text en allí, la qual cosa és significatiu, no? I abans volia dir la qüestió de les patents, no? Com les patents influencien tot el tema de la recerca. Patents. Marie Curie. Patents. Podem parlar de les patents. Home, evidentment influencien molt, però hi ha almenys dues qüestions rellevants relacionades amb les patents. Una és, no tot és patentable. És a dir, donem valor a les patents, però a l'hora que donem valor a allò que és patentable, li restem valor al que no ho és. Llavors, quan l'Ismael, per exemple, ens parlava d'indicadors útils per a un tipus d'activitat i poc rellevants per a un altre, i quan marcava els aspectes socials com aquells que es reflecteixen malament als indicadors, jo diria que sovint, en el tema de les patents, novament trobem que el que pateix és els aspectes socials. No diguem l'ensenyament, l'educació, la docència, que afortunadament continua estant al marge de les patents, en general,
però que això també fa que se li resti valor. Pel que fa al valor històric, clar, aquí hi hauria molt a parlar, no? I justament l'afirmació que feia Marie Curie del valor de la ciència pura la fa en aquests termes perquè viu en un context en què les patents comencen a ser molt rellevants. Per tant, és alhora una expressió d'afirmació del valor de la ciència pura i un reconeixement que la recerca aplicada està tenint una importància cada cop més gran i allà reacciona d'aquesta manera fent aquesta afirmació. Això, bueno, com un apunt, eh? Jo crec que aquí encetaríem un altre debat, sencer. Marie Curie? No. No sé si voleu. No, i sí que hi ha... Jo no soc historiador de la ciència i no conec amb detall aquestes històries, però sí que està clar que la mateixa trajectòria de gent com Marie Curie tenia una preocupació aplicada que no es reflexa a la cita que jo he triat. Clar, la cita que jo l'he triat perquè m'ajuda a fer un punt, no? Que és una expressió molt maca del contracte social de la ciència a la primera. No? Això no vol dir que personalment hi haguessin altres. I que sí, sobre la ràdio, el ràdium és una espècie d'ironies, no? Sobre la problemàtica que va portar el ràdium després. Sobre patents no és ben bé la meva temàtica. No? Jo crec que hem de distingir dues coses. Una és la patent com a indicador i l'altra és la patent com a instrument, el que és de crear un monopoli artificial sobre un descobriment i que, per tant, clar, és el fruit de grans debats sobre quina ha de ser la propietat del coneixement científic, amb el qual jo no m'hi posaré. Jo, perquè no... Si jo tinc una mica d'orientació un pèl comercial, he de dir. Clar, a mi el fet de que diguin no és que un descobriment que pot generar beneficis econòmics molt importants a una universitat, per exemple, no s'haurien de generar. No, l'universitat que l'ha fet, on s'ha fet, no s'hauria de poder captar perquè és obert. Això s'ha de donar tot. Jo crec que en certa manera la patent reflexa, quan s'utilitza d'aquesta manera, reflexa una contribució, un reward, com es diu un reward? Una recompensa. És una recompensa al desempeny, a les prestacions. Una altra cosa és que més enllà d'aquí, evidentment, amb el món de les patents es converteixen en batalles legals on normalment el fort sempre guanya i de recompensa a la investigació individual pues, n'hi pot haver menys. Ara bé, això té poc a veure amb l'utilització de patents com a indicadors, amb el qual aquí sí que tenim problemes perquè els sistemes de patents varien de país a país, aquí a Espanya quan tu fiques la patent és un mèrit, doncs no passa res, doncs patento, i com que les universitats ho tenen gratis, doncs moltes patents, i les comprem les patents a Espanya amb les patents a França i patentem molt, i els francesos potser patenten menys perquè el sistema de patents és diferent. Això és una problemàtica a usar la patent com a indicador en què avui dia l'acord és que s'anarà molt en compte i l'ús de patents com a indicador s'està perdent bastanta reputació. Tot i així, com és el que n'hi ha i no n'hi ha d'altres, doncs es continua fent servir, no passa res. Jo només per afegir una cosa sobre les patents, perquè precisament avui estava llegint coses sobre això, tot i que no soc especialista i no era en relació amb la taula, sí que he llegit en els darrers mesos alguns estudis que, deixant de banda el tema, diguem-ne, més moral, polític, de si realment les universitats públiques han de fomentar que es patentin resultats que, diguem-ne, amb la gran extensió, amb el tipus d'objectes que es poden patentar, les lleis de propietat industrial en les darreres decennis ja ha augmentat moltíssim, ara es poden patentar organismes, seqüències de DNA, etc. Doncs hi ha estudis que des del punt de vista purament econòmic diuen que si un té en compte el cost que està suposant mantenir les OTRIS, les oficines de transferència de totes les universitats, de tot el que suposa fer patents, incentivar les patents i tot, i el rendiment econòmic que les universitats estan traient d'aquestes
és una estratègia absolutament ineficient. És a dir, que molt poques universitats, als Estats Units, molt poques, estan traient rendiment econòmic de patents. El que passa és que aquestes poques treuen molt, de vegades, no? Però, bueno, només aquest apunt. Moltes gràcies a tota la taula. Bé, jo, el dubte que tinc que per a tots vosaltres és l'ús del concepte o de la paraula democràcia. En cap moment ha aparegut a la taula aquesta paraula, no? I em pregunto quines són les raons per les quals cap de vosaltres heu utilitzat aquesta expressió. No sé si es refereix a quin és el concepte o de quina mena de conceptes cal parlar quan es planteja un tema com aquest. Potser ciència democràtica no és el concepte adequat. No ho sé. Però arribo a això a partir d'una cosa que potser tu, Xavi, ja la coneixes. Per altres raons, doncs, jo he arribat arribat a les meves mans un llibre de Simon Werrett que es diu Thrifty Science. Per altres raons, perquè a mi m'interessa el tema de la cultura material, no? I és un llibre en el que és aquesta ciència que potser es podria traduir com estalviadora, no? Una ciència ahorrativa, no? I bé, allà el Simon Werrett, doncs, el que descobreix és que en aquests espais domèstics del segle XVII i XVIII, doncs, hi ha una capacitat de decidir per part d'uns individus que fan pràctiques experimentals, i aquesta capacitat de decidir els atorga una sobirania, és a dir, una capacitat decisiva. Això, no, jo no estic dient que això sigui democràtic, però sí que hi ha un principi de decisió que, si me'n vaig a l'altre extrem, el que anomenava l'Agnès, has dit, es pensen autònoms. Quan tu mateixa ho deies dubtant, no? Com és possible que malgrat tota aquesta descripció que acabo de fer, aquests científics continuen pensant-se autònoms, no? Continuen pensant-se que estan prenent decisions de manera autònoma en un sistema aparentment democràtic, no? El que em pregunto jo potser és, no haurien d'anomenar les coses per un altre nom? Tots els conceptes que he utilitzat són conceptes liberals, d'una economia liberal, no? Són conceptes economicistes, són conceptes que en tot cas el que estan és parlant d'un sistema de producció capitalista, no? Que s'ha aprofundint amb el pas dels segles, especialment, tal com explica Simon Werrett, a partir del segle XIX, del mitjan segle XIX, fins l'actualitat, no? No ho sé, el tema és molt, molt complex, no? Òbviament, però m'agradaria saber què en penseu sobre aquests conceptes i els usos adequats de les paraules en funció de determinades pràctiques, no? I davant de la situació actual, jo penso que potser caldria més tornar a un cert llenguatge més de segle XIX, potser, no? Gràcies. No, en el cas de l'avaluació, quan parlem de la democratització, hi ha moviments, oi, per la democratització de la ciència a nivell de Science, Technology, Studies, i al darrere del debat també hi ha quin és el teu model de democràcia. Aleshores, hem estat parlant, per exemple, amb el Miquel Domènech, com possibilitats de democratització de l'avaluació. Aleshores, hi ha el model de la democràcia representativa, en què seria aquest. L'Estat és, o sigui, nosaltres escollim els representants ens representen i representen fidelment els electors i aleshores creen unes polítiques i unes prioritats de recerca que responen a les necessitats i les percepcions de necessitats dels electors. I això és el que en teoria és com han funcionat la ciència els últims 50 anys. Oi? Amb bastanta autonomia. Però què és el que ens hem trobat? De fet, la suposada autonomia
del sistema de recerca tutelat pels poders públics no ha respost als interessos públics, sinó que ha respost a moltes parts de... sinó que respon a determinats interessos particulars. Com a exemples podríem dir doncs, els National Institute of Health dels Estats Units, tot i que es diuen instituts nacionals de salut, fan sobretot recerca biomèdica, que és una recerca biomèdica que pot ser capturada a través de patents i dona lloc a beneficis en salut que poden ser capturats per empreses privades i que, a més, moltes vegades és recerca bàsica. Tinc un exemple de com dos interessos particulars, la indústria farmacèutica i el corporatisme dels investigadors, capturen una agenda de recerca. Aleshores, davant d'aquesta visió, diguem, representativa de la recerca, hi ha la possibilitat de la democràcia deliberativa. I col·legues nostres com l'Andy Sterling a l'Universitat de Sussex o Adrian Smith, Sproul també, parlen més aviat de processos en què els ciutadans participen, sigui per cocreació o sigui, per exemple, a nivell de l'avaluació en la decisió sobre quines són les prioritats. I a aquest nivell el Departament de Salut de la Generalitat enguany han començat a fer experiments amb la participació de pacients en els panels de distribució de beques. I, però vaja, sí, quan parlem de democràcia, quin és el model de democràcia que tenim? I això és, dona lloc a moltes interpretacions. Sí, jo voldria afegir també el fet que la ciència continua sent un espai molt elitista. Em sembla que ho he demostrat, no? És a dir, no tothom és interpel·lat en el tipus de feina que en aquests moments, en els centres que jo he descrit, demanden, no? Aquest investigador empresari solitari que es veu impel·lit a lluitar sol. La Isabel Stengers té una expressió, utilitza ara me'n vaig una mica de mare, la metàfora, utilitza una expressió que els entrenadors de pilots d'avió, d'aquests de caces, per expressar quan un pilot no és suficientment bo. I diu, no té prou fusta, no? Sempre s'utilitza en negatiu, no té prou fusta d'aviador, no té prou fusta, i Isabel Stengers l'incorpora, l'importa cap a la ciència, per descriure justament aquest tipus de científic que reclamen i que interpel·len aquests centres. No? Llavors jo el que et diria és que també, no? Això és democràcia, no? És a dir, és obrir la ciència, no només en el sentit de ciència ciutadana o en el sentit de els altres que no són científics, amb tot el respecte cap a aquest moviment, no? Però obrim la caixa negra, o sigui, el nucli dur, no? dels científics. No, continua sent un grup elitista i blanc, de gènere, etc. No tothom pot fer aquest tipus de carreres ni tampoc es pot sentir atret per aquest tipus de carrera. Per tant, no és un problema de les persones, òbviament, sinó que és un problema de la transformació de la ciència, no? El que hem de pensar. I això també crec que és un tema de democràcia, no? I sí, el que anava a dir és, de fet encaixa bastant amb el que heu dit, només que la meva òptica serà la defensiva, per què no has parlat de democràcia? Bé, un moment. Jo crec que
probablement la raó per la que no hem parlat de democràcia, almenys en el meu cas, és perquè la pregunta, jo l'interpreto com una pregunta sobretot de gestió interna de la ciència. No? No de tot el model de governança, sinó de la gestió de com es fa la ciència. El model, com l'Ismael ha dit, diu, a la selecció de prioritats. Clar, el concepte de com nosaltres apliquem factors de participació i de democratització es refereix sobretot a la selecció de les àrees d'investigació. També a com es fa la investigació, però sobretot a la selecció de les àrees d'investigació. Però la selecció de les àrees d'investigació és una temàtica que, de fet, no hem tocat. I probablement no hem tocat perquè una altra vegada és un tema que no és independent però no és el mateix que el que es pot deixar a la taula. Jo puc tenir una selecció, processos democràtics de prioritització d'àrees d'investigació i una aplicació tradicional, estatista, burocratitzada del procés científic. O puc tenir un sistema obert, neoliberal, com el que has descrit, que de fet s'encaixava bastant amb la meva descripció i també algunes experiències personals, amb una selecció de prioritats completament jeràrquica, dictatorial. O sigui, la manera en què tu selecciones les prioritats no té per què estar associada amb la manera en què després tu gestiones el procés científic. És clar, la manera de gestió del procés científic, pensar en processos participatius de gestió del procés científic, és ja una segona derivada molt més difícil, perquè vos has de començar a plantejar les qüestions de com es participa el no expert en un àmbit d'actuació que es defineix tradicionalment com un àmbit exclusiu d'aquells que són experts en aquella àrea. I aquí ja estàs obrint una problemàtica molt diferent. Però són problemàtiques diferents. I la forma tradicional en pensar processos d'avaluació, de la manera en què es plantejava aquesta secció d'enfocs neoliberals i productivistes, no inclouen aquesta variable en la seva concepció de com s'avalua i com se gestiona el dia a dia de la ciència, de l'activitat científica. Era una excusa més que res per dir perquè jo no he parlat de democràcia. Molt bé, moment, deixa'm dir només, gràcies per la pregunta, és molt pertinent. Jo no he parlat de democràcia perquè hi ha unes connexions que són òbvies i que clarament si tu planteges un model de recerca menys dirigit, més autònom, he fet servir la paraula més independent, menys costós, estàs obrint possibilitats de gestió noves, no? I tampoc teníem temps d'elaborar-les. La Thrifty Science m'agrada molt, molt, però té el problema també per mi que ve massa del passat i malgrat que connecta amb la feina dels maintainers i bé, hi ha tot de moviments molt interessants, no? Que posen molt èmfasi en la qüestió del manteniment, de l'ús en forn de la innovació, les tesis d'Edgar Tone, etc. O sigui, tot això m'interessa moltíssim, però en el cas de la Thrifty Science connecta molt amb uns àmbits domèstics, no professionals, amateurs també, que són importantíssims, però que en el cas dels exemples que jo m'he fixat són menys rellevants perquè tenen a veure amb científics professionals. No dic que l'altre no continuï sent molt valuós, no? Però potser en paral·lel amb el que deia l'Agnès m'estic fixant en aquesta ciència professional, no? Sense deixar de banda les altres connexions, però estan per elaborar, per mi. Gràcies a la taula per obrir tantes preguntes i tan interessants. Seguint una mica amb el que estava dient a l'Alfons, aniré molt ràpid perquè ja ho he obert i ja ho he contestat parcialment. M'he sentit una mica incòmode en aquesta separació, potser per mi una mica forçada entre el gir productivista i la gestió neoliberal, no? I aquesta comparació amb Espanya i el UK. No seré jo el que defensi el model espanyol, però tampoc el que potser defensi el model britànic, no? Sens dubte, pot ser el model britànic molt més, no, adient, per exemple, per anar molt més ràpid, no, sense o tenir uns criteris per, bueno, aconsegueixin, diríem, per exemple, uns objectius més ràpids, però seguim, no, amb el problema de cap a on, no? És a dir, qui marca aquelles línies, continuen sent, és aquella gestió interna de la ciència, són els estats, alguns departaments,
el militar tampoc ha sortit com la paraula democràcia, i segueixen havent, diríem, grans pressupostos per això. És a dir, que la governança de l'avaluació l'hauríem de repensar més enllà d'aquests tres criteris, em sembla, que estaven sobre la taula. A part que, ja que hem posat a parlar, crec que, com alguns som historiadors de la ciència, crec que és interessant també notar el sentit històric d'algunes paraules, i governança, per exemple, està molt lligat a una gestió neoliberal que sobretot comença a partir dels anys 70, i de fet és per això que s'acunya aquesta paraula llavors. No? I per obrir algunes qüestions i centrar-me en la presentació del Xavi, molt interessant, sobre Little Science, volia obrir tres qüestions també. Ja ha presentat qüestions no resoltes, les meves també són unes contrarespostes, contrapreguntes, millor. Ciència a la frontera, diu, poso en dubte això, no? Pot ser el centre, no? Segueixen en anglès, en revistes indexades, excel·lència, productivitat, eficiència. Investigació, l'investigador controla tot, sí, però cap a on? Que era per on anava quan posava, no, en dubte o en qüestió aquesta qüestió de la governança. Controla tot, vale. Per dos exemples històrics, un mític, no? Frankenstein o Oppenheimer, no? Els dos creadors de criatures, diríem, del mal, que, bueno, diríem, amb diferents... Un representant de Big Science i l'altre de la Little Science, no? Menys pressupostos, més llibertat. Això també es posa en dubte, no? Ciències socials, també, curiosament, tots més o menys formem part de les ciències socials, ciències, no?, humanes, i sembla que no apareix les ciències humanes o ciències socials quan parlem de ciència. Cosa curiosa. Per fer ciència social, Little Science, un bolígraf. És que no necessito ni anar al Leroy Merlin a comprar les com es diuen? Les brides, gràcies. No? I ja, per últim, hi ha una altra cosa que no surt, no? També en aquesta investigació neoliberal, crec, encara que està centrada, suposo, en el públic, i llavors en universitats i institucions públiques, però és tota la investigació que es continua fent, no?, en petits tallers i en grans tallers, no?, i no parlo sol de Monsanto, sinó, pues, petits tallers, per exemple, informàtica, no?, amb Milabs, etc., no?, que són també, bueno, una altra àrea que no s'ha obert i que es podia haver tocat. Bueno, moltes gràcies. Gràcies. Sí, tens raó, eh? Petita, relativament, control relatiu, també. I menys pressupost, més llibertat, no és una connexió automàtica, per descomptat que no. Jo sóc un exemple. Hi ha molts exemples. Hi ha molts exemples. De fet, per això dubtava de fer servir la paraula austeritat, perquè és una arma de doble fulla. No? Però, curiosament, alguns dels que comencen a parlar de Big Science als anys 50... l'utilitzen, i no l'utilitzen en el sentit que ho fem nosaltres, no? Sinó que estan amoïnats per on anirà la recerca si és tan cara que necessites tots aquests patrons. I aquesta preocupació ja s'havia tingut abans, de maneres diferents, no? Però és molt aguda als anys de la postguerra, els primers anys de la Guerra Freda, justament perquè la magnitud dels patrons és tan gran, no? Per tant, paradoxes, benvingudes, n'hi ha moltes. Per sort, estem al principi del projecte i ens els podem permetre. Sí, sí, en relació al cas anglès, la intenció no era dir que el cas anglès era millor, la intenció era dir que la funció de l'avaluació és diferent. O sigui, és que tenim dos aspectes a considerar. Un és quins són els criteris i quin és el mètode de governança. El cas anglès, el que l'Agnès ha descrit, és encara més cru i més bèstia. Oi? O sigui que els criteris són igualment competitius, tot i que la governança és autònoma. És un cas en què les universitats tenen una gestió molt autònoma en la manera com contracten i com gestionen els recursos.
I tanmateix, els criteris són competitius. Però dèiem, la proposició que jo feia és, tanmateix, els models en què hi ha governança autònoma permeten tenir criteris que siguin específics per a cada disciplina en un context específic. Hi ha exemples en els Països Baixos, com en què estan fent experiments amb altres formes d'avaluació, com és el cas de la Utrecht University Medical Center. Trobareu un article de Frank Midema en què estan en una facultat de medicina, hospital de medicina, facultat molt impotent, estan passant un sistema d'avaluació en què es tenen en compte si hi ha millores en la gestió de cara a la millora de la salut, si hi ha interacció amb actors fora l'acadèmia, si hi ha valoració del grup de recerca, o sigui, altres criteris que no són criteris competitius. I el que jo estic proposant és que aquesta governança, és que aquests altres criteris només són possibles en sistemes descentralitzats i autònoms, i que en el cas dels espanyol i català no tirarem endavant en la pluralització fins que no canviem la governança. És a dir, no ens podem posar a parlar només dels criteris, com a vegades ens truquen algun partit polític: escolta, quins són els criteris que haurien de publicar en el BOE? Miri, el BOE no hauria de publicar criteris. Fins que no descentralitzem, no podem anar a una avaluació que sigui plural, que tingui un respecte per objectius diversos. Aquesta és la proposició. Jo potser en tenia una de molt general, no és concreta, no? Però si podríeu reflexionar sobre l'expert o la construcció de l'expert, l'autoritat de l'expert i la democràcia. De fet, hi ha debat en els últims anys sobre fins a quin punt aquesta carrera científica exitosa que porta a ser reconegut com un expert implica una certa demarcació d'un cert poder que impedeix obrir suficientment el debat democràtic. I el que estava dient ara Ismael, per exemple, aquests indicadors d'Utrecht qüestionarien en certa manera o podrien potencialment posar en perill l'autoritat d'aquest expert. I sense experts i sense criteris de demarcació d'autoritat, sembla que la pròpia ciència contemporània no pot funcionar. No sé si voldríeu, és una pregunta molt oberta, però us volia demanar sobre aquesta qüestió. Fins a quin punt és compatible l'expertesa i la democràcia en el context de la discussió que hem tingut? Si voleu fer una cosa. Jo començaria rebotant-te la pregunta. Què és un expert? Clar, perquè acabes de dir que hi ha criteris que defineixen què és un expert, d'altres que no, aquests que són més oberts i que, no, els que ens parlaves ara fa un moment. Hi ha un primer problema, evidentment. Aleshores, què és un expert, no? Els historiadors de la ciència tendim a explicar-ho sempre de manera contingent històrica, és a dir, en cada context històric, cultural, es generen un seguit de mecanismes que van construint autoritat científica per part de determinats actors i amb altres, en una esfera pública determinada, en què de vegades juguen uns altres, més oberta, més tancada, des d'un teatre d'anatomia del Renaixement, des d'una dissecció anatòmica del Renaixement que mira molta gent, fins a una conferència pública en un teatre al segle XIX, són diferents maneres de construir autoritat científica que s'han d'estudiar històricament. Evidentment, jo com a historiador de la ciència no sóc competent per pensar-ho en el present o des d'un punt de vista més sociològic, més antropològic, però intueixo que aquí hi ha un problema nuclear molt important, no? Que és que, de fet, el coneixement científic o la ciència contemporània no és intrínsecament democràtica. És a dir, probablement el títol d'aquest cicle és un fracàs, com ja intuïa el professor Zarzosa, diguéssim, no? És a dir, probablement és una trampa en la que estem. Però és que és part, és una mica també com el problema del canvi climàtic, no? És a dir, no el resolem precisament perquè estem en una trampa de
masses actors, massa debat, que al final no construeixen una autoritat científica clara. Bueno, tenim com una paradoxa aquí, en certa manera. No? Volia saber què ho pensava. No, en el camp de l'avaluació hi ha moviments que tots coneixem i que en certa manera que sí que són moviments de canvi profund, però que tampoc semblen tan apocalíptics com els que sembla que suggereixes tu, extended peer review, no? La peer review extensa. A Holanda una altra vegada, la noció de social quality of science, de qualitat social de la ciència, amb un marc d'avaluació tradicional de qualitat de la investigació. El fet de dir aquesta qualitat de la investigació també la definim com a qualitat social. Doncs el moment en què tu comences a introduir aquests conceptes, i són conceptes d'avaluació, el que estàs fent és obrir el ventall dels que participen en els processos més enllà de la comunitat purament científica. Jo crec que des del punt d'avaluació de la ciència això és importantíssim i des d'un punt de vista normatiu jo m'hi apunto. Per què m'hi apunto? Home, perquè jo soc una mica talibana amb aquestes coses i quan deia que la primera que qüestionava el valor de la ciència com una cosa que es donava de per si i que s'havia de tenir una consciència, una orientació, un pensament de quina és l'aplicació d'aquell treball científic i l'utilitat social que se'n pot tenir, això només es pot fer si tu tens actors socials que participen en tot el procés. No només en el procés d'identificació de prioritats, sinó també en el procés d'avaluació i monitoratge, sobretot d'avaluació ex post d'aquests resultats. Això, com sempre, això és molt més fàcil de dir que de fer. I no és necessàriament democratització. La qüestió és obrir el ventall de participació, sistemes més participatius, que no necessàriament vol dir que siguin sistemes democràtics. Però hi ha posicions, experiments, experiències en aquest camp. Jo crec que és un camp que és important de seguir, però clar, només es poden seguir amb un sistema de governança autònoma, més flexible, amb un sistema més rígid, i més dirigit. És molt més difícil perquè llavors has de reformular-ho tot d'arrel. En canvi, els experiments holandesos són experiments que es fan doncs, a una universitat, amb un procés d'avaluació específic i que poden ser més incrementals. Quan tu tens un sistema molt rígid, que és molt, molt articulat, un sistema robust, doncs l'evolució incremental és molt més difícil. Clar, participació en models de governança autònoma. Sí, i vaja, amb en Jordi treballem junts, o sigui que... Estem d'acord sempre. Tendim a estar d'acord. Normalment, sí. I en aquest sentit de la pluralització, que no sabem fins a quin punt és una democratització, però almenys pot ser un intent de democratització, en el camp de la salut és un dels camps on hi ha més experiències. No, a través de la participació de pacients, però es podria engrandir la participació de stakeholders en general, i des d'un punt de vista més tècnic, em sembla que és Harry Collins que ja parla d'un tipus d'expertesa, que és l'expertesa interaccional. Aleshores, què significa això? Significa que una persona, el pare de... Sí, diguem, el meu pare agafa Alzheimer i jo en els pròxims 2 anys em poso a estudiar sobre Alzheimer. Jo no faré experiments en el laboratori, però pot ser que arribi a tindre un coneixement sobre l'Alzheimer que sigui suficient per dialogar amb els recercaires sobre opcions de mètodes de recerca, sobre opcions de prioritat de recerca. I crec que hi ha molts exemples ara d'aquesta mena d'expertesa interaccional. Ara bé, parlant de la democratització, altra vegada cal... The devil is in the details, en el sentit que si tu agafes i des de dalt decretes que tens pacients en els panels d'avaluació,
tens problemes perquè necessites un teixit social amb unes capacitats de participació que ara mateix no sé, no tens. O sigui, necessitem un procés de transformació cultural dels científics, però també dels stakeholders, perquè això sigui possible. Aquest seria per mi un excel·lent exemple que mostra com parlar de democràcia és parlar també de la cultura científica del present. És a dir, que no cal fer una discussió sobre la democràcia liberal parlamentària i com es compten els escons del Senat per decidir si o la corrupció dels partits polítics, sinó que parlar d'aquestes qüestions és afrontar qüestions de cultura democràtica fonamental en el món contemporani, sense haver-la de separar d'altres aspectes de la societat. Dos segons. No, sobre l'expertesa interaccional, jo crec que és molt interessant les experiències que hi han. De fet, fa bastant temps que hi vaig treballar una mica, vaig explorar-ho, als fòrums a internet, sobre, concretament jo vaig treballar sobre persones diagnosticades com a bipolars. I aleshores eren espais on es compartia l'expertesa de la pròpia malaltia i de familiars propers que tenien accés en el fòrum, i era molt interessant veure com contrastaven, suposaven, recomanaven, etc., tot allò que venia, diguem-ne, de l'expertesa oficial. Molt interessant. I mai havia sentit el concepte d'expertesa interaccional i veig ara que defineix perfectament aquest fenomen. No? Sí, però hi ha una pregunta. Jo només volia dir que de vegades el problema dels experts es confon amb el de assolir un consens, no? I hi ha molts autors, Pestre és un d'ells, no? Que subratlla la importància del conflicte en democràcia. I aleshores l'existència d'experts no té per què dissipar el conflicte. I tu pots ser, bueno, més aviat, al contrari, normalment, no? Però això és important, perquè de vegades pots tenir un anomenat expert en un àmbit, però que no ho sigui gens en un altre àmbit adjacent, no? I això obre tot tipus de problemes que és important que tinguem en compte, no? Per tant, per mi la qüestió tindria a veure també en fins a quin punt som capaços d'acceptar i assumir l'existència de dissidències, de veus diferents, no necessàriament expertes, i clar, i aquí obriríem tot un altre front, que és el de l'activisme i el grau en què els diferents activismes al llarg de la història, però també la història recent, han propiciat canvis que després han estat assumits, no? Però que venien de fora i moltes vegades venien de gent no experta, almenys aparentment. Bé, no sé si és una pregunta o no, una reflexió. És que els exemples que poseu del món de la medicina doncs són prou coneguts, no? Des de fa molts anys i van en la línia del que acaba de comentar el Xavi, no? Molt lligat a aquesta revolució del pacient d'arrel nord-americana i aquest activisme doncs, que ha estat capaç de modificar les preguntes de recerca per un costat, però de manera molt costosa, no? És molt més fàcil, a mi em recorda molt el tipus d'exemples que tu poses, perquè acostumen a passar en unitats hospitalàries assequibles, vull dir, espais en els quals es poden transformar determinades actuacions, per exemple, un portacat, no? És a dir, allò que li posen a un malalt que fa quimioteràpia rebre les dosis de manera, els cicles de dosis de quimioteràpia. No? Bueno, doncs la veu del pacient i en el cas dels nens, la veu dels familiars millora la qualitat de vida i millora la capacitat de decisió dels metges en aquestes qüestions. No? Això és un canvi extraordinari, molt petit. No? I això té lloc en espais com els que descrivia el Xavi, no? Com el laboratori petit, és a dir, llocs assequibles. No, no sé si m'explico. En altres tipus d'espais això crec que no és possible. No?
Ara, per Aragó és molt més complicat, em penso, no? Això per un costat, no? I per un altre costat, jo me'n vaig d'aquí amb una certa idea de que en espai, en societats com l'espanyola, la italiana o la colombiana, que són més trigistes i centralitzades, és difícil, si no gairebé impossible, l'establiment de criteris competencials de caràcter participatiu, no? Però al mateix temps, segons el que descriu l'Agnès o el que tu has de dir, o el que coneixem pels col·legues que tenim treballant a països com Holanda o Anglaterra, la qualitat de vida dels investigadors o la qualitat de vida dels metges és immensament pitjor que la dels que viuen aquí, però immensament. De fet, bueno, jo els col·legues que tinc que treballen a Holanda o que treballen a Anglaterra, si poguessin, tornarien tots cap aquí. O sigui que serà molt més descentralitzat i molt més participativa. Però vindrien cap aquí si tinguessin la llibertat i els diners que tenen allà. Però clar, amb la llibertat i els diners que tenen allà, la vida és... No, i clar, exactament. Una cosa porta a l'altra. Sí, però no, clar, acabis, amb un projecte de vida i gairebé impossible, no? Sí, no, mira, això és el que ens explicava nosaltres quan jo era petitet i estava a la universitat amb Martínez Alier, que ens deia, mireu, diu, a l'economia comunista el treballador està molt content i el treballador té molta d'allò i el consumidor doncs ho passa malament. I a l'economia capitalista doncs és al revés. Quan ets consumidor doncs tu ho tens molt bé, però quan ets treballador estàs molt fotut. Amb un model neoliberal d'aquest tipus de gestió, sí que és veritat que la pressió sobre l'investigador és molt més alta que amb un model jerarquitzat, centralitzat, amb el que, doncs mira, passi el que passi, tu tens el lloc de treball assegurat. És el que tinc més llibertat, però tinc més pressió. I això és així. Aleshores, si la qüestió és com fem el pas d'aquesta observació a un statement, a una declaració normativa. O sigui, què és el que preferim? I jo em sembla que és una pregunta que ens hem de plantejar pensant que no hi ha cap model que sigui perfecte. O sigui, un model com l'espanyol en què tens, pels que han entrat al sistema, o sigui, la meva situació, és que jo he passat per això, i això és que em toca la fibra personal, saps? Perquè jo he estat en un sistema britànic durant molts anys amb contractes d'investigació de 3 mesos. I al final em van dir, escolta, vols venir a Espanya amb un contracte de per vida? El CEO, ostres, tu, jo me'n vaig a Espanya, claríssim. I em vaig donar compte de que la meva situació d'estabilitat laboral la pagava amb la manca de llibertat i amb el control burocràtic. O sigui, una mica el que explico és una expressió de la meva experiència personal. El que no pots tenir és les dues coses. Tu no pots tenir manca de control burocràtic i a més, total llibertat. O sigui, són els dos models, funcionen. Un té una pressió individual molt més forta, però amb aquesta pressió individual tu guanyes flexibilitat i llibertat amb el teu camp d'actuació. L'altre no té aquesta pressió, però tens més estabilitat. I és així. Ja sé que no esteu d'acord, però jo... Jaume, una darrera pregunta, sisplau. Sí, això també... aquesta cosa es podria debatir. Debatre una miqueta, sobretot per a la llibertat aquesta que es pot o no tenir dintre dels centres on està més o menys descentralitzat. Una cosa molt ràpid sol per introduir una altra cosa que crec també interessant quan es parla això de democràcia, processos participatius, gestió democràtica o gestió comunal, col·lectiva, etc. Que és que hi ha diferents nivells també sobre això de la gestió, la governança o el govern, l'autogovern. I s'ha tocat, per exemple, aquesta qüestió de la financiació, no? A través de criteris numèrics, etc. Però és que dintre de la universitat, diríem, per pensar no sol cap a on va la investigació, quines àrees prioritàries, sinó com s'avalua dintre d'aquestes àrees, hi ha diferents
diríem, sectors per veure, no? O àmbits, i per exemple, una de les coses que no ha sortit és com, per exemple, funciona també dintre dels propis departaments, és a dir, com s'avalua dintre dels departaments, com es gestiona, com es decideix dintre, no? I també aquí trobarem diferents sistemes, el britànic molt diferent, per exemple, de l'espanyol fa uns anys i si a cas, molt més pròxims últimament, diríem. L'altre seria la gestió del departament amb la universitat, de la universitat amb l'Estat o amb altres institucions, i després això, diríem, universitat i això sí que ha sortit, no? Relació amb ciutadania diríem els que paguen els impostos o el poble, o també trobaríem, no vull entrar en discussions també de semàntiques i terminològiques aquí. Però Ho hem de tancar aquí, em diuen, perquè hem de deixar les sales. Volia primer de tot agrair-vos a vosaltres la participació, a vosaltres també que l'assistència a l'acte, a l'Agustí, a l'Alfons, a la Societat Catalana d'Història de la Ciència i la Tecnologia i a l'organització del cicle, i recordar-vos, per últim, que la propera sessió serà el 16 de maig i tindrà per títol Més enllà de Rachel Carlson, pesticides, experts i controvèrsies públiques. Gràcies. Bona nit. Gràcies.